Bueno, hoy tenemos aquí al canal un vídeo de cómo hacer sniping en FIFA 16. Bueno, pues aquí tenemos un poco de ejemplos de los jugadores con los que tradearemos. Primero tenemos al señor Nordin Rabat, que es un jugador muy bueno en este juego, que vale rondando los 2000 monedas y lo podemos encontrar por 700, ya que tiene una media muy baja. Aquí tenemos uno de los filtros que buscando a Pedro Rodríguez Ledesma podemos encontrar a Diego Costa. Y con el mismo filtro podremos conseguir al señor Apache Tevez con el señor Kun Agüero, ya que los dos son de la misma nacionalidad y de la misma posición. Ya con Diego Costa y Pedro son del mismo equipo, no son EI, pero ponemos delanteros y nos saldrán. Aquí tenim com fer dos filtres. El primer és de Diego Costa i Pedro, que buscant a Pedro ens podem trobar Diego Costa al preu de Pedro. I aquí buscant a Icardi, If i a l'Apache Tevez ens podem trobar a Agüero o a Messi pel seu preu, o sigui, una brutalitat. Vam explicar com fer aquest tradeig amb el senyor Rabat, que ho podeu fer amb tots els altres jugadors. Primer de tot, hem de buscar el seu preu mínim, o sigui, el preu d'Amrabat és 1.200 i nosaltres al preu màxim que ens fica, doncs li anirem pujant cada cop 2.000 monedes i li donarem a buscar, com podeu veure, i si no ens, com podeu veure, no ens sortirà, però si ho anem fent, al final ens sortirà i podrem guanyar molt amb aquest jugador. Aquí tradejat amb jugadors de la Roma, els ha comprat barats i els ha venut cars amb el mètode sniping que us hem ensenyat. Aquí tenim el top 1, el top és d'Anthony Martial fitxat per 1.000 monedes que es ven a 5.000 o així. Aquí arribem al top 2 amb jugadors de plata que són molt cars, que se'ls ha caducat per 5.000 monedes, hagués pogut treure un profit inimaginable. Aquí arribem a un dels millors tops on ha aconseguit a Messi per 300 monedes, mare meva. Aquí tenim a Mateo Kovacic per 6.000 monedes, que no val així, és molt més barat, no sé on estava pensant per fitxar-lo tan car. Fotos del principi del joc, i aquest jugador al principi del joc devia valdre unes 10.000 monedes i el va fitxar per 2.000, un bon top. Aquí tenim el top 1, que és el senyor William per 2.000 monedes, aquest fa poc i per això està tan merescut, perquè val 10.000 i la dio treure un bon profit.